El 15 de setembre és el Dia Europeu de la Salut Prostàtica. Justament d'això volem parlar avui, d'aquest tipus de situacions que es produeixen, sobretot quan els homes tenen certa edat, és a dir, a partir de certa edat de l'home. En parlem amb la doctora Marina Riera, uròloga de Vitas Lleida. Bon dia, i tal, com anem? Hola, bon dia. És així, és una malaltia que no, suposo que deu haver-hi de tot, però que és més habitual a certa edat. Sí, hi ha diferents problemes que poden aparèixer a la pròstata i cadascun apareix en edats diferents. Doncs, en primer lloc, parlem d'aquest 15 de setembre. Podria explicar-nos la importància d'aquest dia i per què és essencial conscienciar la població sobre la salut prostàtica? La pròstata és un òrgan que forma part del sistema reproductor masculí, no? I que, per tant, fa la seva funció quan un és més jove, però la seguim tenint o la segueixen tenint els homes tota la vida, no? I com que és un òrgan que depèn de la testosterona, amb els anys va creixent i es va fent més grossa, no? Llavors, això porta una sèrie de problemes, o pot portar una sèrie de problemes, bàsicament derivats del propi creixement de la glàndula, que pot fer que ens doni problemes per orinar, i després que podria ser que, com que és un òrgan que té molta replicació celular, que amb els anys es torni dolenta i es faci cancerosa. Quins són els símptomes més comuns de problemes de pròstata i quan hauria un home de consultar un especialista? No sé si hi ha alguna recomanació general que podríem donar als homes per mantenir una pròstata saludable. Els símptomes més habituals són els que venen derivats del creixement de la glàndula, no? La glàndula està situada al voltant del conducte de l'orina i en créixer pot fer que aquest conducte es faci més estret i que, per tant, el raig de l'orina surti més fi, un s'hagi d'aixecar més vegades per la nit o hagi d'anar com amb més pressa al bany. I això pot portar moltes complicacions, sobretot a afectació de la qualitat de vida. I després, per altra banda, el càncer de pròstata és una malaltia molt, molt, molt prevalent. Hi ha moltíssima gent amb càncer, moltíssims homes amb càncer de pròstata. És el càncer de pròstata més freqüent en els homes i és una malaltia totalment silent. No dona cap símptoma ni cap problema i l'única forma de detectar-la és fent les analítiques amb el marcador de pròstata. Hi ha alguna... Després parlarem d'aquestes analítiques perquè sé que Vitas justament fa algun tipus de campanya en d'aquesta qüestió, però com deia, quines recomanacions podríem donar per intentar mantenir una pròstata una mica saludable? S'ha de fer... les recomanacions per la salut prostàtica són les mateixes que per tenir salut en general. Fer una vida activa, una dieta equilibrada, beure molta aigua, i després hi ha una sèrie de factors que nosaltres no els podem alterar, que són tota una sèrie de factors genètics. És a dir, si has tingut un parent amb càncer de pròstata, és més fàcil que et pugui sortir un càncer d'aquest tipus? Sí, per exemple, que m'has preguntat abans que a quina edat s'haurien de visitar els homes. En general es recomana fer-se el primer test als 50 anys, però, per exemple, en pacients que han tingut antecedents familiars es recomana fer-lo abans, als 40-45. Suposo que, com amb molts càncers, no? Sé que amb el càncer d'estómac passa igual, etcètera, no? Sí, per exemple, els gens que afecten el càncer de mama i el càncer d'ovari, els BRCA, també afecten en els homes d'aquestes famílies, també hi ha més incidència de càncer de pròstata i també s'han de vigilar. Dèiem abans això de la punxadeta, perquè sé que aquest tipus de proves, justament per aquesta setmana del Dia Europeu de la Salut Prostàtica, em sembla que la setmana següent, la del 18, feu gratuïtament aquest tipus de proves a aquells homes de 50 anys, o de més de 50 anys, que vagin a Vitas, no? Sí, exacte. Oferim la primera prova de cribatge, que és l'analítica aquesta amb el marcador de pròstata, que és el PSA, i amb la idea que totes aquelles persones que ja els hi tocaria fer-se el cribatge i no se l'han fet, perquè el típic, no?, que amb el dia a dia se't va passant les coses, aprofitar aquesta oportunitat perquè se'l vagin a fer. A més, hi haurà també això, em deies que això va més enllà de la prova, sinó que també hi ha una visita. Sí, penso que les persones que els hi surti el marcador alterat o per sobre dels paràmetres que es consideren normals, se'ls oferirà una visita informativa, una mica explicant-los què implica que els hi hagi sortit aquest resultat, no?, i què han de fer a continuació. No els abandoneu simplement la prova i ja està. En tot cas, deixem que t'ho pregunti, això té... Quin percentatge de cura té? És a dir,
Quan es detecta un càncer d'aquest tipus o una alteració a la pròstata, quin percentatge de cura hi ha? El càncer de pròstata és un dels càncers més tractables de tots. En els estadis localitzats té una supervivència de més del 90 i pico %. Parlem justament d'això de l'examen aquest de PSA, que és una prova comúment, com deia la nostra doctora, utilitzada per avaluar la salut prostàtica. Explica'ns una mica més. Quin sistema s'utilitza? Perquè aquells que diguin, ostres, potser sí que haig d'anar, però a mi això de les proves no m'agrada gaire. Com funciona? Bueno, el PSA es treu en una analítica de sang. És una analítica de sang i el que es fa és mirar els nivells d'aquesta proteïna, que és una proteïna que totes les pròstates en produeixen en major o menor grau, no? Llavors, en gent jove, en pròstates petites, es considera que els nivells normals són per sota de 4, no? Lo normal és tenir-la en 1, en 2, en 3, depèn una mica ja de cadascú, hi ha variacions. I aleshores, si surt per sobre de 4, ja s'ha de fer una sèrie d'investigacions. Si pot haver-hi factors que justifiquin que sigui més alt sense que hi hagi un càncer, per exemple, gent que tingui una pròstata molt gran, una hiperplàsia benigna, que es diu, o gent que tingui la pròstata inflamada, com podria ser una prostatitis crònica, però si aquest marcador va sortint persistentment elevat o hi ha altres signes, com per exemple el tacte rectal surt sospitós, hem de pensar que pugui haver un càncer i s'han de fer les proves pertinents. És a dir, primer es fa la prova a la sang i després el tacte rectal si és necessari. Exactament. Ho dic perquè la imatge de la prova de pròstata sempre és el tacte rectal. De fet, recordo que el meu pare, el cel sia, li van haver de fer la prova, ell fins i tot va fer broma dient m'he portat una desil·lusió perquè m'han fet una punxadeta i no m'han fet el tacte rectal. I feia broma, que ningú se m'ofengui. Això és que li va sortir tot bé. Si el PSA surt bé, no fa falta fer res més. I si surt alterat i hi ha algun altre signe sospitós, cal fer el tacte rectal. Ell apuntava, i segueixo fent broma, però ell ho deia així, i fins i tot vaig comprar el ram de flors i ara me'l vaig haver de menjar. Però vaja, sí, el meu pare era així. Parlem d'altres qüestions perquè sovint s'associa la salut prostàtica, com dèiem, amb el càncer de pròstata. La doctora Marina Riera, uròloga de Vitas Lleida, ja ens ha dit que no sempre és així. Però hi ha altres, com dèiem, hi ha altres afectacions comunes com la hiperplàsia benigna de pròstata o la prostatitis. Podria explicar-nos en què consisteixen aquestes condicions i com es diferencien del càncer de pròstata? És complicat. Bueno, no, són tres coses molt diferents que, tot i que afecten el mateix òrgan, són molt diferents. La prostatitis és una inflamació. Moltes vegades és produïda per una infecció, a vegades es pot cronificar si no es tracta a temps, moltes vegades com una infecció d'orina però que queda a la pròstata posada, no? I llavors dona moltes molèsties, dolor, febre, inclús retenció urinària, i en aquest cas, per exemple, el marcador de pròstata, si el féssim en els pacients que venen així, a vegades pot sortir fins a 50 o 100, s'eleva moltíssim, no? Però es dona antibiòtic i en general es resol en una qüestió de dies. La hiperplàsia és un creixement benigne. Això, fins a cert punt, és natural, no? Tots els homes els hi creix la pròstata amb els anys i moltes vegades hi ha una qüestió de volum, no? De com de gran tens la pròstata i després a vegades una mica en quina direcció ha tingut aquest creixement. Si el creixement és cap a dins de la bufeta o cap a dins del conducte, doncs dona molta dificultat per orinar, inclús retenció d'orina, i llavors això s'ha de tractar en general començant amb medicació i si no amb cirurgia. I després el càncer de pròstata, que és el que hem dit abans, que és una malaltia silent, no dona cap problema fins que no és ja escampat. I que si es detecta a temps, que la majoria dels casos els detectem a temps, es tracta amb cirurgia o amb radioteràpia. Clar, per tant, entenc que hi ha intervencions que no sempre són per càncer. És a dir, quan algú sempre ens diuen no, l'han operat de la pròstata, si pensem això és un càncer. No té per què. No, de fet, la gran majoria de les pròstates que operem són per hiperplàsia, perquè és el més freqüent. Finalment, no sé si podria parlar-nos sobre justament aquests tractaments més innovadors per a problemes prostàtics que s'estan duent a terme a l'Hospital Vitas Lleida. Bueno, l'últim que hem incorporat a l'hospital és el robot Da Vinci, no? Que és un sistema que ens assisteix a nosaltres a la cirurgia i ens permet
primer, fer les cirurgies de sempre amb molta més seguretat, amb molta més precisió i amb moltíssima ergonomia, i després, cada vegada més, fer cirurgies que fins ara eren molt complexes o inclús impossible de fer per mínimament invasiva, no? I es feia en via oberta. Doncs, per exemple, cirurgia de la hiperplàsia benigna. En el càncer de pròstata ens permet fer uns abordatges diferents que podem preservar totes les estructures que estan relacionades amb els músculs de la continència urinària, tots els nervis de l'erecció, i llavors els resultats funcionals són molt millors. Pregunta, la pròstata pot afectar també a la salut sexual? Sí, i tant. La hiperplàsia, quan hi ha molt creixement, està associadíssima a la disfunció erèctil per diversos mecanismes, i això també pot afectar molt. Hi ha gent que orina bé però en canvi tenen la disfunció erèctil. Després, la medicació que nosaltres donem per tractar la hiperplàsia també té efectes sobre l'ejaculació i té una sèrie d'efectes secundaris que poden afectar l'esfera sexual. I el càncer de pròstata, la cirurgia o els tractaments del càncer de pròstata també poden tenir afectació sobre la funció erèctil, la funció ejaculatòria. Vaja, però en tot cas s'ha de tractar tot plegat, vull dir que no hi ha un altre. No hi ha un altre. No hi ha un altre. Doncs queda dit, si teniu algun tipus d'alarma d'aquest tipus, a més, aprofitant que hi ha aquestes proves gratuïtes la setmana del 18 a Vitas Lleida, doncs potser val la pena aprofitar, conèixer també l'equip professional de Vitas, que us donin consells i res, parlar d'aquesta malaltia, que als homes ens costa tant de parlar de les malalties i més de les que tenen a veure amb les nostres parts més baixes, no? Per dir-ho així. Sí, ens costa, 100%. No? Suposo que els uròlegs tenim una feina de pedagogia important, perquè els homes som com som. En molts casos, no tothom, Sí, però al final també és diferent sols en una consulta que amb un grup d'amics, no? Doncs hem parlat avui amb la doctora Marina Riera. Per cert, on us podem trobar? Al Vitas, a la llotja. Allà mateix, a les escales. Sí, allà mateix. Doncs allí podeu acudir la setmana vinent a aquestes proves. Doctora Marina Riera, uròloga de Vitas Lleida, moltes gràcies, que vagi molt bé i fins la propera. Adéu-siau. Gràcies a tu. Adéu.